després de gairebé 2 mesos sense penjar cap vídeo, la veritat és que he estat una mica desaparegut, però tinc excuses, O sigui, el 5 de febrer o 4 de febrer, ja no recordo el dia, vaig fer una travessia de 5 quilòmetres a Manly i vaig estar gravant tota la travessia i quan arribo a casa no tenia res gravat, se m'havia borrat tot. I després vaig estar una setmana que estava amb molt de febre, una grip vaig agafar bastant forta. Però bé, aprofitant avui que tinc lliure i que sembla que el dia està una mica nublat, però a poc sembla que el sol va guanyant terreny i va guanyant els núvols, aprofito i me'n vaig a Avalon Beach. Avalon Beach és una zona que està a les Northern Beaches, passat Sydney, res, he d'agafar aquí ara en bus i anar fins allà, un trajecte d'unes 2 horetes, així que us deixo amb algunes imatges del trajecte que tinc fins a arribar allà i ens veiem en un moment. He sortit del bus, la veritat és que anava a rebentar perquè és un bus que va fins a Palm Beach i avui crec que hi havia com un market o una cosa així. La veritat és que en aquesta zona està fent un tiempazo i la veritat és que anava a rebentar i està el bus 2 hores quan va ple no és molt còmode, però bueno, ja estic a la zona d'Avalon. No us he pogut ensenyar cap imatge del trajecte perquè la veritat és que, com us dic, no he pogut agafar un bon seient, però bueno, a veure si després a la tornada us puc ensenyar el trajecte. I ara me'n vaig a buscar una mica de menjar, a veure si trobo un lloc que he vist i me'n vaig a la platja. Bé, doncs ara que ja m'he agafat algú per menjar, estic de camí a la platja i estic anant per un lloc que de veritat que no sé com sempre sóc l'única persona que va caminant per uns llocs que no hi ha absolutament ningú. Però bueno, si el Google Maps diu que s'ha d'anar per aquí, doncs vaig per aquí. Tinc uns 15 minuts caminant, però mireu ara mateix on estic. L'únic que hi ha són ocells aquí que fan un soroll increïble. Passa, ara que penso, crec que és el primer vídeo en el que us ensenyo com les meves ulleres. Què en penseu, Bartolo.sí o Bartolo.no? Doncs m'acabo de ficar per un camí bastant empinat ara mateix, però crec que hi ha vistes de la platja i a veure si us les puc ensenyar, però ostres, això és vertical gairebé del tot, Que jo me la calgo, però enganyar bastant, però està super empinat, collons. Vale, ja hem arribat. Bueno, doncs per fi he arribat a la platja. Ostres, que em mato. Bueno, doncs per fi he arribat a la platja. Esteu preparats per veure on estic? 1, 2, 3. A més, el bo sembla que tampoc hi ha moltes onades perquè jo patia per això, perquè això és territori una mica més de surfistes, més d'onades grosses i sembla que està bastant pla i ens podrem banyar perfectament. Doncs ara que ja m'he ficat al banyador, l'únic que he de fer és anar on estan les banderes, que és l'únic dolent d'aquestes platges, que encara que la platja sigui molt gran només et pots banyar entre les banderes que fiquen els socorristes i allà és on està tota la gent i a mi no m'agrada, però bueno, si puc m'aparto una miqueta i així no em molesta ningú. Vaig a buscar un lloc per deixar la tovallola i anem a l'aigua. Anem a provar l'aigua, a veure si està freda. No, la veritat és que encara està bona, tot i que ja estem a la tardor, és aquella època en què encara està més calenta l'aigua del que s'està fora, però bueno, ostres, m'acabo de ficar i hi ha una mica d'onades i sí que hi ha... Ostres, Déu-n'hi-do la corrent que hi ha, Us prometo que no estic exagerant, que hi ha molta corrent. Estic intentant caminar i això m'està costant un munt. A veure si passo aquest banc de sorra profund, que estic, ara ja ho cobreix una mica menys, però ara està terrible. Però sí, hi ha molta corrent. Ara, mira, que bé per aquí, Ara puc sobrepassar aquest banc i a veure si em puc ficar amb més calma i no hi ha tanta corrent endins, però se t'emporta cap allà la corrent.
aquesta última onada era enorme, Déu meu. Però la veritat, l'aigua està boníssima. Si no fos per les onades i la corrent, s'està de conya. Estic convençut que la GoPro no reflecteix com són les onades de camp, però creieu-me que almenys a mi m'impressionen. Suposo que els que són surfistes i tal no els hi deu impressionar tant, perquè la veritat estan aquí regaladíssims, però a mi em sorprèn molt. Que la GoPro no reflecteix com són les onades, però creieu-me que hi ha algunes que són enormes i que quan estàs a altura no sembla tant, però mireu aquesta. Quina altra. Jo us ho prometo, sí. Estic convençut que no semblen tan grans com són, però quan estàs a nivell del mar són enormes i que baixen amb força, trenquen amb molta força, però clar, els surfistes van regalats. Però mireu, un altre. Però bueno, no és perillós, no patiu. Jo no sé si s'acabarà d'apreciar amb la GoPro, però aquí hi ha unes cases, imagineu-vos despertar-vos cada dia amb vistes així. Allà dalt d'aquella muntanya hi ha una casa que és acollonant, de veritat. O sigui, la gent aquí té tants diners, hi ha unes cases increïbles. Poder tenir aquestes vistes ha de ser increïble. Quina sensació tan brutal la de l'aigua, M'ho estava passant com un nen petit en un xiqui parc, però bueno, ja m'estava passant una mica de fred i ara volia descansar una mica. L'únic que m'he deixat la crema solar avui a casa i no vull estar tampoc molta estona al sol, però bueno, ara s'està, la veritat, creieu-me que genial. No sé com hauran sortit les imatges dins de l'aigua, però és que hi havia onades que des de l'alçada del mar, perquè una cosa si estàs aixecant no semblen tan altes, però una vegada estàs dins l'aigua sí que són impressionants, però no sé com hauran quedat, però bueno, segur que algú xulo han quedat. Jo ara vaig a fer una mica de migdiada aquí, a veure si descanso una miqueta, escoltar una mica de música i a llegir. Tornem cap a Sydney ja, perquè us volia ensenyar un lloc que hi ha aquí darrere, de l'altra part de la baia, com per dir-ho d'una manera, per veure el sunset, però he estat mirant com tornar des d'aquell lloc fins a casa i
havia de caminar una hora després per venir fins aquí un altre cop per agafar el bus i després 2 hores i mitja de trajecte, i he pensat que mira, que ja si això anirem un altre dia o no ho sé com ho farem, però no volia estar-me avui a arribar a casa a les 11 per veure un sunset només, i he decidit que aniré a un altre lloc, ja us l'he ensenyat, però bueno, us el deixo que sigui sorpresa, però de veritat que és un lloc que és molt xulo i molt guai d'aquí de Sydney. A veure, primera vegada que estic a Avalon Beach, i com a review, a veure, totes les platges que hi ha aquí al nord, les Northern Beaches, són per mi les millors, sens dubte. Sí que és cert que vista una, vista totes, per dir-ho d'una manera, perquè s'assemblen molt totes, però a mesura que estàs més al nord i quan més a prop de Palm Beach estàs, són més xules. Per mi Mona Vale és top, però clar, el bo d'anar a Mona Vale és que només has d'agafar un bus i és l'última parada per anar a aquella platja, aleshores no té... Això, vulguis o no, és un punt molt a favor. Per venir aquí has d'agafar després un altre bus que ja dona una miqueta més de volta i trigues una miqueta més. Però clar, després d'Avalon ve una altra platja que és Whale Beach, i després de Whale Beach ja ve Palm Beach. Aleshores aquí ja l'ambient és molt més tranquil, no hi ha tanta gent i pots estar molt més relaxat. L'únic punt negatiu, doncs això, que estàs una mica lluny i 2 hores i mitja de transport públic, doncs al final se't fa una mica pesat. I més avui perquè tampoc era insuportable la calor, però si ja és un dia que fa moltíssima calor, venir 2 hores i mitja de trajecte per després estar aquí atxitxarrat, per després tornar-te a fer tot el trajecte de tornada, doncs a veure, fa una mica de mandrota. Però bueno, a Avalon Beach li donem una bona puntuació. A Milsons Point, que és on està el Harbour Bridge. Ja heu pogut veure les imatges de quan he agafat el bus, que m'he pogut posar al davant així. Teníem imatges des de la primera fila i heu pogut veure tota l'entrada al pont, que és com si diguéssim l'entrada a tot el que és la City, el districte financer i tal. I ara he tornat enrere per tornar a creuar el pont, però d'aquesta manera ho fem caminant. La veritat és que és increïble el contrast entre les Northern Beaches, que és on hem estat ara, i ara a la City. Sí que és cert que és passar d'un extrem a l'altre, perquè la City és on hi ha tot el meollo, on hi ha tota la gent, i les Northern Beaches és la zona molt més pija, per dir-ho d'una manera, on hi ha molt més un nivell adquisitiu molt més elevat i és tot molt residencial i molt tranquil. També s'ha de dir que el districte financer aquí, la City, sembla molt agobiant, però és molt menys agobiant del que és Barcelona. A Barcelona tens la sensació de que hi ha molta més gent, molt més trànsit, i aquí ara estàs lògicament al Harbour Bridge, però sincerament la sensació que tens no és tan d'agòbio com la que pots tenir a Barcelona, potser. Però bueno, ara em ficaré aquí a creuar pel pont i així us deixo unes imatges, que és que per mi això, aquestes vistes amb l'òpera des del Harbour Bridge i tot el que és la zona del Harbour, és sens dubte la millor part de Sydney.
Bueno, què us han semblat les imatges? Són xules o no? La veritat és que us ho dic sempre, aquesta zona per mi és, sens dubte, la millor. I avui tampoc ha sigut espectacular perquè al ser diumenge i ja són 6:45, doncs no hi ha molts ferris i no hi ha molta circulació, però quan és un dia entre setmana a aquesta hora, que passen tots els ferris que van de direcció a un altre, que passen tots super a prop, a tota velocitat, la veritat és que des d'aquí dalt són una passada aquestes imatges. I ja us dic, jo no tinc ni idea de paisatgisme, no tinc ni idea d'arquitectura, no tinc ni idea, no sé, d'enginyeria, però aquesta zona, el contrast que té amb el mar, la naturalesa, tot el verd, l'òpera, que per mi és maquíssima, i el contrast amb el Harbour Bridge és top, sens dubte. Ara també he de dir que ja amb aquesta hora que ja el sol està baixant i fa aquest daurat, encara guanya molt i molt més. I com és aquesta hora i estem aquí a un lloc que tenim a l'observatori al costat, doncs anem allà i anirem a veure el sunset i a veure si tenim unes bones imatges. I des d'aquí l'observatori les vistes són una passada i el sunset és molt i molt maco. Però què passa? Que com és un lloc que és molt guai, està sempre a rebentar de gent. I he de trobar ja sí o sí un lloc que sigui per aquí a la City o un lloc, ja no fa falta que sigui la City, un altre lloc on poder veure el sunset, però és que mireu. Sembla ser que no he sigut l'únic que ha tingut la idea de venir aquí a veure el sunset, però les imatges guais des d'aquí no estan aquí amb vistes al Harbour Beach, sinó estan mirant cap a l'esquerra. I el sol és quan se'n va. Ostres, però està tot ballat i no sé si... ostres, parlo dels asbestos. Ara us explico què és això dels asbestos. Però han tancat tot aquest parc per culpa d'una contaminació que hem trobat aquí en alguns parcs i no sé si podré veure-ho, però mireu, preparats per les imatges? 1, 2, 3. World's usually free, at least what I thought is the way we put it. Doncs ara ja he acabat el sunset i ja s'està acabant la llum, jo ja me'n vaig cap a casa. La veritat és que tot l'encant que té aquest parc, amb les vistes i tot, es perd, la veritat, per la gent que hi ha. I bueno, ja ahí lo dejamos, perquè no faré cap comentari més, perquè si no quedaré molt malament, però la veritat que he de buscar un lloc on el sunset sigui maco i no hi hagi tanta gent. Però bueno, i el que us deia dels asbestos, fa un mes, més o menys, van trobar que hi havia una contaminació en un parc que provocava, que si o estaves molt exposat a aquesta contaminació, doncs tenies com probabilitats de tenir càncer de pulmó o alguna afectació a nivell de salut. Què passa? Que van començar a investigar molts més parcs i van trobar que en molts estaven contaminats amb aquesta substància, que van provocar que es tanquessin, fins i tot van tancar escoles durant una setmana per aquesta contaminació. I el Mardi Gras, que és el dia de l'orgull, és la setmana de l'orgull homosexual, doncs hi ha un parc en el que es fa com un festival bastant conegut aquí i va estar tancat també per aquest tema de contaminació. I és per aquest motiu que ara també aquest parc havien trobat que hi havia una mica d'aquesta substància i han hagut de ballar molta zona d'aquest parc. Però bueno, nois, jo, com us dic, jo ja me'n vaig cap a casa, vaig agafar el bus, perquè ja comença a ser una mica tard, aquí a l'altra punta del món, i espero que hagueu gaudit molt
de la zona d'Avalon Beach, de tot aquest sunset, les vistes al Harbour Bridge i tot. Intentaré tornar a enganxar-me una mica a fer més vídeos, així que sigueu molt feliços i ens veiem en els propers vídeos. Que sigueu feliços.